dia a tothom. Avui, el Sant Jordi, el Dia de la Llengua Catalana, des del Comitè Local de Suport a la Marxa, volem fer aquesta roda de premsa i volem fer arribar a totes les entitats i a tota la ciutadania de Santa Coloma els punts següents. Des de fa uns mesos, a la trobada de lluites per l'educació, la confluència de molts sectors, tant del professorat, de sindicats, com CGT i USTEC, i de diverses organitzacions juvenils estudiantils, han fet possible una coordinació i realitzar un projecte comunitari i reagrupar certes reclamacions històriques per l'ensenyament públic. Bé, la marxa per l'educació, per l'ensenyament, és una proposta que surt des de la trobada de lluites per l'educació. És un intent de confluir tant el que sigui professorat com estudiants de secundària, com ja poden ser estudiants universitaris. Davant del conflicte aquest amb professorat, amb les vagues, els universitaris amb Bolonya o el tancament d'instituts es donava, creiem que era idoni doncs, crear la confluència de sectors i fer una campanya unitària sempre en pro de l'ensenyament públic i que no cadascú fes una batalla per cada banda. Creiem necessària aquesta coordinació i que tant sindicats de professors com associacions juvenils, com sindicats d'estudiants, doncs s'unissin i creessin aquest punt d'unió per fer això. La nostra plasmació d'aquest treball volíem que fos la marxa per l'ensenyament i sortiríem el 28 d'abril a les 11:30 a la plaça de la Vila convocant una marxa caminant fins a plaça Universitat on es faria un acte polític amb les AMPAs, amb els instituts que tanquen o amb professorat o amb PAS o amb personal. Llavors la nostra idea era aquesta, era confluir, era portar el debat de l'ensenyament públic, les retallades que hi ha, portar-ho al debat polític, unir tots aquests sectors i que treballéssim en prou d'això amb un front comú, amb un front de masses i que no cadascú tingués la seva batalla pròpia.